Este dimecres, la Regidoria de Cultura de l'excel·lentíssim Ajuntament de Xàtiva i el mòdul Guia de Ruta del taller del Castell Menor 2 han organitzat una jornada de lectura continuada amb motiu del Dia del Llibre. Des de les 10 del matí fins a les 2 del migdia i de les 5 de la vesprada fins a les 9 de la nit ha tingut lloc aquesta jornada amb la lectura del llibre Xàtiva en la literatura. Durant el dia han passat nombroses persones, entre ells els regidors de l'Ajuntament de Xàtiva. La jornada ha sigut inaugurada per la regidora de Cultura, Maria José Pla. Hem obert l'acte nosaltres a partir de les 10 del matí, però després durant tot el dia tindrem grups concertats. Per exemple, venen associacions com la ONCE, venen la Protectora d'Animals, tinguem un grup molt nombrós de l'Institut José de Ribera i així vindran anant passant tots els ciutadans que vulguin estar així amb nosaltres per a poder llegir este llibre que és el que s'utilitzarà. Xàtiva en la literatura és un llibre editat per la Biblioteca Municipal i l'Ajuntament de Xàtiva amb el que es commemora el 60 aniversari de la biblioteca. Estem celebrant la lectura continuada del llibre Xàtiva en la literatura, que el vam presentar ahir a la Casa de la Cultura, a la Regidoria de Cultura i la Biblioteca Municipal de Xàtiva, i nosaltres, que som el taller d'ocupació Castell Menor 2, l'especialitat de turisme és qui està avui fent de mantenedors del que és la jornada de lectura continuada. I esperem que participe quanta més gent millor, perquè és un llibre que avui els llibres són protagonistes del Dia del Llibre i a més és un llibre que fa que Xàtiva siga la protagonista, per tant és ideal. És un llibre editat per la Biblioteca Municipal. Tot el treball és un treball de més d'un any fet per tot l'equip de la Biblioteca Municipal i que ahir el van presentar així. Se parla només de Xàtiva, tots són textos de Xàtiva i que bé, ahir se va presentar i va tindre molt bona acollida. Van tindre l'honor que estiguera amb nosaltres José Luis García del Busto, un conegut crític musical xativí, i que va voler estar amb nosaltres, va agafar un tren, va vindre des de Madrid així per estar presentant aquest llibre.